Bueno, pues primer que todo, gràcies per haver vingut a aquesta roda de premsa. La veritat és que una roda de premsa que estem molt satisfets pel treball que s'ha realitzat i és un treball que se va iniciar pues, ja dos anys fent-se perquè està darrere del pla Patí que s'ha dut a terme des de l'Ajuntament de Borriana, però aquest any la veritat és que ha sofert un canvi substancial i és que incorporem al pla Patí a aquestes activitats escolars i a les activitats que fan tots els col·legis, incorporem el que feia anys ja no n'hi havia a Borriana i que jo recordo quan era menut, que són aquestes les lligues escolars que n'hi hauran en Borriana i que tornen a Borriana i que avui mateixa comencen la primera lliga de bàsquet, el 14 començarà la lliga de futbol sala i el 21 la lliga de multiesport. La veritat és que és una satisfacció que torne, diguem, aquesta activitat al poble i torne pues, en alrededor de quasi 370 xiquets, si no recorde mal, és la xifra d'inici de matriculació. La veritat és una xifra que supera un 87% la matriculació que va haver l'any passat i és pues, pel treball que s'està fent des del Servei Municipal d'Esports, del bon treball que també s'està fent també pues, dels clubs, que també s'han preocupat també perquè també algunes d'aquestes, diguem, grups augmenten, com és el cas del bàsquet, que ha passat solament d'un grup a tindre quatre grups. I la veritat és que estem molt satisfeits de la feina que s'ha fet durant aquesta temporada per a poder, diguem, dur unes activitats, no?, que la gent podrà disfrutar o els més menuts podran disfrutar durant totes les setmanes i també tindré aquesta lliga escolar, no?, que diguem que era l'al·licient que abans pues, n'hi havia i que ara torna a haver. La veritat és que també voldria reconèixer la llavor que havia fet l'anterior regidor, que és el que també ha apostat per este pla Patí. Nosaltres diguem que donem pues, un pas més i ens abordem en el tema de les lligues escolars i abans de, diguem, de poder dir més coses, pues, vos passa en José, que és el tècnic d'esports i que vos explica realment pues, quines són les, diguem, els resultats que han hagut per aquest any i els resultats que, pues, que mostren la satisfacció perquè són molts més els xiquets que han vingut al centre, al Servei Municipal d'Esports per a poder fer esport i per a poder estar millor. Pues com molt bé estava comentant el regidor d'Esports, Vicent, des del Servei d'Esports també estem molt contents en la resposta que ha hagut enguany de cara a aquesta proposta d'escoles esportives. Cal dir també que aquesta llavor o aquest èxit que estem tenint dins del que és el pla Patí es deu sobretot també a la feina que s'està fent des dels centres educatius. El pla Patí està plantejat com a base en tots els centres educatius, conforme marca el Consell Superior d'Esports i Conselleria en el que són les ordres del port escolar. I per tant, la resposta positiva que estem tenint de matriculació tant de xiquets i xiquetes dins de les escoles esportives municipals hi ha que reconèixer que és deguda també principalment a la gran tasca que està fent en aquests centres educatius. Dels 13 centres de primària, secundària i especial que tenim a la ciutat, 12 estan implicats dintre del pla Patí, el qual cobreix pràcticament un 93% de la població escolar entre els 6 i els 16 anys. I, evidentment, gràcies a aquesta implicació que estan tenint sobretot els professors d'educació física, és molt important la seva tasca, com la implicació que estan tenint els equips directius al formar part d'aquests projectes i dels AMPES, pues, després d'un any de vida pràcticament d'aquest pla, estem tenint ja, o estem començant ja a tindre importants resultats de participació, que al final és el que s'estava buscant des del principi, no? Que cada vegada més xiquets i més xiquetes en edat escolar estiguen fent activitat física de forma regular, i no sols de forma regular, sinó també una sèrie de característiques que per a nosaltres és molt important. Una d'elles és que tinga sobretot una orientació educativa, una orientació encaminada cap als valors positius que té l'esport i cap a la salut. Per a nosaltres és molt important, i per als centres que així estan participant també en este pla, que les activitats esportives extraescolars tinguin una continuïtat a el que és les activitats que es realitzen en les classes d'educació física en els propis centres. Per tant, el que estem fent i treballant en aquests centres educatius és
donar-li aquesta continuïtat en quant a valors i en quant a aquesta orientació educativa i formativa de l'activitat física i de l'esport. Per als centres educatius, per a nosaltres, la competició és important, però no és el principal. Per nosaltres la competició és una ferramenta i si no ho estem traslladant a aquestes competicions que Vicent també ha anomenat, que han pogut començar a fer, fins ara simplement podíem comptar en la de futbol sala. A partir d'enguany tindrem la iniciació multiesportiva, la del multiesport, sobretot, i enfocar-se sobretot a el que ara estàvem comentant. No? I una eixa competició que ens vagi com a ferramenta perquè els xiquets i les xiquetes poquet a poquet vagin educant-se dins de, o per mig de l'activitat física i l'esport i adquirint aquests valors que per nosaltres són tan importants i per als professors i sobretot per als pares també. No? Un altre punt important que marquem dins d'aquestes escoles esportives, conjuntament també en els centres educatius, és la importància que té que els xiquets i les xiquetes tinguin professionals ben preparats a la seva disposició. Nosaltres, des del Servei Municipal d'Esports i els centres educatius, intentem tindre, sobretot, els millors monitors preparats. Nosaltres no ens agrada dir-los monitors, sinó volem dir-los professors, perquè ens dediquem a això, a educar aquests xiquets i xiquetes que estan en l'etapa de formació. I per tal, complint el que marca, sobretot, faltaria més, la llei de l'esport de la Comunitat Valenciana, que és que tots els xiquets tenen que estar entrenats per personal qualificat i titulat. Per tant, tots els xiquets que estan en les escoles esportives municipals, evidentment, ho tenen. I, a més, busquem que siguin pues, de la millor plantilla que puguem tindre de professorat, tindre'ls treballant en aquestes categories o en aquestes edats més crítiques, que són les primeres, no? De 5, 6, 7, 8, 9 i fins als 10 anys d'edat dels xiquets i de les xiquetes. I el tercer punt també, pues, que per sort això ho tenim en totes les activitats que en el municipi s'ha donat a terme en els xiquets i les xiquetes d'aquestes edats, d'edat escolar, és el posar a la seva disposició les millors instal·lacions esportives i materials i equipaments per a que puguin desenvolupar totes aquestes activitats de la millor manera possible, de la forma més lúdica possible, en l'objectiu de que al final arriben a aquesta edat que tots els pares i mares volem, que és l'edat de l'adolescència, i que ells i elles continuen vinculats a la pràctica esportiva. En un estudi que vam fer fa uns 3 anys doncs, vam detectar que, per desgràcia, en el nostre municipi això no ocorria, tenim una baixa massa important en aquestes edats, sobretot en les xiquetes, en les dones, i busquem sobretot també aquest objectiu, que l'activitat física, que l'esport, que aquestes competicions que ara anem a començar siguin el més atractives possibles, i que aconseguisquen enganxar-los per a que després, per al seu compte, si volen, o continuant les estructures dels serveis d'esports o dels clubs esportius que hi ha a Borriana, puguen continuar fent aquesta pràctica esportiva pues, al llarg de la seva vida. Agrair també, conforme ha dit el regidor, el treball dels clubs esportius, sobretot els que van a involucrar-se en aquestes competicions, com són el Club Bàsquet Borriana i el Club Futbol Sala Borriana. I a mi m'agradaria també donar-li les gràcies, sobretot a este últim, el Club Futbol Sala Borriana, perquè està desenvolupant una tasca de formació no només esportiva, sinó, conforme estàvem comentant, educativa, formativa i en valors en totes les seves categories inferiors. De fet, doncs, ja ha sigut reconegut també a nivell nacional per aquesta tasca que estan fent l'any passat. I, com no podria ser d'altra manera, des del Servei d'Esports també volem reconèixer-lo, aquest treball intens que estan fent, orientant i entenem perfectament que aquestes primeres edats dels xiquets l'important és que s'ho passen bé, que s'hi divertisquen, que adquirisquen les majors capacitats motrius possibles. Per això nosaltres, des dels serveis d'esports, des dels col·legis i des d'aquests clubs, enfoquem fins als 10 anys la pràctica esportiva de manera multiesportiva, no única, i estem també intentant, a partir d'enguany, intentar fer entendre pues, als pares i a les mares d'aquests xiquets
que pensem que aquesta orientació multiesportiva, orientada cap a la formació, cap a la salut i cap als valors, és el que hem d'intentar potenciar en aquestes xiquetes i xiquetes. Ahir ens tindran a nosaltres els serveis d'esports, els col·legis, els centres educatius i a aquests clubs al seu costat, per intentar canviar un poquet aquest model que teníem, no només nosaltres, sinó a nivell nacional, que estava possiblement massa enfocat cap a la competició. Tota aquesta feina, conforme deia Vicent, doncs la portem donant a terme ja alguns anys. Està començant a reconèixer-se ja a nivell nacional, perquè bueno, este pla, com ja hem comentat més d'una vegada, és pioner a nivell nacional. Hem tingut ja algun reconeixement, però per a nosaltres, sobretot, el principal reconeixement és el que estem veient i presentant avui, no? Que després d'un any de vida tinguem un 87% més de matriculació a l'inici i que ja hem superat el número de xiquets i xiquetes fent activitat esportiva de forma dirigida del màxim número que vam tindre l'any passat, doncs és la millor satisfacció o el millor reconeixement que podem tindre. Una vegada més, ja per acabar, agrair als centres educatius tota la implicació que estan tenint, agrair als clubs esportius de base també la seva col·laboració, sense ells, evidentment, no estaríem així presentant aquests números, aquestes activitats, i agrair sobretot a tots els monitors, professors que estan